soc Jaume Cortina, secretari general dels Socialistes de la Pobla. Aprofite que esteu ahí davant de l'ordenador per a presentar-vos este nou canal, una ferramenta que hem preparat des de Socialistes de la Pobla, amb la qual volem que la comunicació i la informació municipal referent al nostre poble siga lliure. Un canal des del qual se puga accedir a allò que a vegades des de l'administració pública no interessa o sembla que es vulgui tapar. Pensem que una administració no pot censurar la informació. Tot el món ha de tindre accés a les comunicacions i a allò que passa en el nostre poble. Tanmateix, us proposem que vosaltres mateixa ens envieu els vostres suggeriments, queixes, reivindicacions, que des del Partit Socialista de la Pobla trobaran qui l'escolte i, si és necessari, qui els eleve a l'Ajuntament. Així doncs, us convide a fer ús d'aquesta ferramenta que posem a la vostra disposició i que sapigueu que sempre des del Partit Socialista estem oberts a tot allò que la població necessita, ens demana o en allò que vulgui participar. Moltes gràcies.